Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Un dia més acudim puntuals a la cita. Des de Magazine a Telesafor. Avui no estem al carrer perquè anem a fer una connexió via Skype fins a València. Per què? Perquè volem entrar al detall de les ajudes del treball des del Consell Valencià, des de la Generalitat, l'administració autonòmica, per a pal·liar esos danys que es van produir fa 2 anys amb l'incendi forestal que es va originar en Llugent i que va arribar al terme municipal de Gandia, afectant a una part important des del punt de vista mediambiental de Marxuquera. Esta situació de la crisi sanitària amb motiu de la pandèmia de la Covid-19 ha provocat que els terminis administratius, els processos, s'hagin vist afectats i això ha provocat un canvi, una ampliació per a les persones afectades a l'hora de justificar aquestes ajudes. Ens ho compta tot i ja parlem amb ella, la secretària autonòmica d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica, Paula Tuzón. Paula, molt bona vesprada. Bona vesprada. Moltes gràcies per contactar amb nosaltres. Sí, les ajudes post-incendi de Llutxent, com bé has iniciat, tenen distintes actuacions, no només al càrrec d'aquestes ajudes específiques via Ajuntament, sinó altres inversions que s'han dut a terme des d'altres organismes, entre ells la nostra conselleria, però en concret este decret, que és el primer que se fa d'esta naturalesa, diguem, sí que se subvencionen accions directament que duguen a terme els propis ajuntaments per posar en valor aquesta tasca de proximitat i aquest coneixement sobre el terreny en accions molt específiques que fan els municipis que han estat afectats. I, bueno, com sabem, la situació de la Covid ha suposat una certa paralització també per una necessària priorització de tasques que entre el mes de març i inclús ara són d'emergència sanitària i d'una atenció i en fi, totes les administracions volcades en lo primer i han suposat pues, bueno, que algunes altres qüestions necessàriament se paralitzaren. Recordem també que algunes setmanes només estaven els serveis essencials. Aleshores, pues, bueno, dins de les administracions hem hagut de fer una reordenació de tots aquests processos administratius que estaven en marxa i garantir la possibilitat de que se puguen reprendre dins d'esta nova normalitat en la que ens trobem ara i bueno, este és l'escenari, no? Que hem aconseguit prorrogar la possible execució d'aquestes obres lligades a les ajudes fins al 30 de novembre de 2020. Clar, això és important i era necessari, no?, reaccionar d'aquesta manera davant d'aquesta situació tan excepcional de l'estat d'alarma a motiu de la Covid-19. Era necessari perquè els processos administratius s'han paralitzat pràcticament i era impossible per part dels afectats. Sí, a més, nosaltres hem tingut molts altres exemples, no només en este decret específic, també en l'administració autonòmica hem hagut de planificar com podíem executar totes aquelles accions que teníem pressupostades i que inclús ja estaven licitades, com les podíem acabar d'executar malgrat esta paralització, este parèntesi necessari que hem hagut de viure. No? Com dic, ha sigut una qüestió dins d'un tràmit normal, però també posant en valor la necessària execució de la restauració ambiental per al nostre medi natural. Vull dir, donat que esta línia pressupostària ja estava des de l'administració autonòmica, per a nosaltres sí que era molt prioritari que se poguera executar, perquè, com dic, considerem treball essencial, no? Aquestes tasques de restauració ambiental post-incendi en les zones més danyades. Clar, aquesta necessitat d'actualitzar els períodes administratius, anem a recordar que és per a aquestes últimes ajudes, però des d'aquest moment
en el 2018, en què el Consell va acordar el 4 de setembre d'aquest any, amb caràcter urgent, iniciar les actuacions per a pal·liar i reparar els danys produïts pels incendis forestals del 6 al 12 d'agost, han hagut diverses línies, no?, d'ajuda. Sí. N'hi ha un paquet d'inversions directes des d'altres administracions, incluïda la nostra, des de la Conselleria de Transició Ecològica va haver una inversió de 600.000 euros, una acció directa, complementada també per una línia de 750.000 euros per part del Ministeri i també per l'Agència Valenciana d'Emergències i la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que al final han fet tot un paquet d'una inversió de 2,2 milions d'euros en la restauració postincendi de Llutxent. Paral·lelament a això, com he dit al principi, el 22 de març del 2019 se van traure unes ajudes, unes subvencions als ajuntaments de la zona, als municipis, per a que ells també pogueren participar en esta restauració des de lo que consideraren que eren accions directes des de la política, no, de proximitat que fan, i són d'estes últimes ajudes, d'estes últimes subvencions de les que ara mateixa estem parlant, que bueno, tenen una quantia també de, ho tinc apuntat per ací, desglossat, en el cas de Gandia són 800.000 euros, en el cas de Bar són 3.000, en el cas de Llutxent 45.000, Pinet, al final són ajudes que ells han sol·licitat, que se'ls van concedir i que ara mateix estem en període de que les puguen justificar. Jo no sé, senyora secretària autonòmica, quan aquestes ajudes, algunes, com acaba de comentar vostè, s'han gestionat a través dels ajuntaments, de les administracions locals, així al principi, jo suposo que en aquest context de ràbia, no?, per els efectes, molts propietaris es queixaven que no arribaven les ajudes, que n'hi havia massa procés administratiu, s'entén aquesta ràbia perquè es voldria que fos immediat. Sí, normalment s'intenta treballar colze a colze en les administracions locals. En aquest cas, les ajudes sí que van ser concedides en un mes de plaç, vull dir, van ser prou ràpids en la mobilització de dir, bueno, tu tens esta concessió. Ara, la possible certificació que ells puguen fer de les ajudes serà el que finalment els puga donar el finançament que ells han demanat i que en principi han d'anticipar. Vostè ja ha anomenat algunes poblacions, les afectades per aquest incendi en agost del 2018, van ser Ador, Barx, Gandia, Llutxent, Pinet, Quatretonda i Ròtova. La veritat és que va ser lamentable la quantitat de superfície forestal afectada i el valor medioambiental d'aquesta zona, que hauran de passar molts anys per a que torne o es recupere realment. Sí, van ser 3.000 hectàrees cremades, a més un 96% en zona forestal i un 64% zona protegida, el que vol dir que té un valor ambiental encara superior. Sí. Molt de terreny públic, el qual ens permet una actuació directa fàcil. En els terrenys privats també, però ja necessitem una autorització del propietari i, evidentment, pues, va ser un incendi dolorós, gran, i que esperem que no es repetisca. Certament, eixa superfície ja ha estat cremada en anterioritat, en el 91 i també en el 78. Això també ens indica les zones més vulnerables de la Comunitat Valenciana, no?, en les que tenim que tindre molta cura per les condicions climatològiques, hídriques, no?, són un conjunt de variables les que al final fan que una zona siga més vulnerable que una altra, no?, i ara pues, posar tots els esforços en la reforestació, en la recuperació ambiental de la zona, en la implicació dels municipis en aquesta recuperació, que a més ells mateixos volen implicar-se i volen decidir, com no pot ser d'una altra manera, i des de l'òrgan ambiental donar suport i treballar molt en la prevenció d'incendis per a que aquests episodis pues, bueno, siguin els mínims possibles. Clar, en el cas de Gandia, perquè fa aquesta importància de vostè ha dit terreny públic, també és important, perquè hi ha moltes urbanitzacions, terrenys privats, particulars, és important l'actuació individual de neteja i instal·lar aquestes mesures de protecció en aquests terrenys individuals. Sí, sí, per descomptat. I d'ahí la necessària interlocució entre l'òrgan ambiental i els municipis, que a més són corretja de transmissió al seu veïnat de les actuacions que no se poden fer directament en època de més risc d'incendi i, en general, quines són les actuacions de prevenció que s'han de dur a terme, encara que siguin en terrenys privats. Al final, el terreny el podem limitar, no?, per una linda, no?, però el canvi climàtic, les condicions meteorològiques no entenen, no?,
i al final si succeeix una cosa, doncs no afecta a, en fi, aquestes limitacions, i ens tenim que posar tots d'acord en una mateixa manera de gestionar la massa forestal i urbana forestal, no? Que és la que estàs mencionant ara. Clar, i a més, estem en ple mes d'agost, sempre cada any, quan arriba l'estiu, s'intensifiquen les mesures, les campanyes, els projectes contra els incendis forestals, que són fonamentals perquè, així, per exemple, en el terme municipal de Gandia, la meitat, pràcticament, el 50% del terme municipal és superfície forestal. És important, aquests plans contra incendis, l'actuació de tots i cadascú de nosaltres, aquestes cremes agrícoles, per exemple, protegir, tindre cura amb el medi ambient, no llançar cap tipus de restes que puguin provocar un incendi. És important intensificar aquesta tasca, no?, contra els incendis forestals des de les administracions públiques. Sí, completament. Hem de dir, sense caure en l'autocomplacència, no?, que se diria, que portem unes bones estadístiques els últims anys. Hem baixat molt la incidència, no només de grans incendis, que ho celebrem, sinó també de número de conatos, no?, el que se diu la quantitat d'inicis d'incendi que tenim durant el dia, i això segur que és no només per les inversions que hem fet des de la Generalitat i la Conselleria de Transició Ecològica, sinó per la participació de tots els municipis. Jo crec que ara tots estem molt conscienciats respecte a les condicions climatològiques molt adverses que vivim en la Comunitat Valenciana, agravades per el canvi climàtic. Ja notem aquestes onades de calor, aquests grans períodes de sequera, poca pluja, tot això és molt complicat de gestionar i de cara a un incendi, no? Posa unes condicions veritablement més complicades, i sí, la necessitat d'aquesta restauració ambiental, d'aquest respecte al medi ambient, i bueno, per exemple, pues saber que les cremes agrícoles ara estem en una època en què estan prohibides, no? Sí. I també la tasca importantíssima que s'ha de fer durant l'hivern, no? Perquè tenim moltes vegades la concepció de que és ara, no?, en estiu, quan s'ha d'actuar, i és evident que n'hi ha una actuació en estiu, sempre, permanentment, però és en hivern quan més gestió i quan més bona gestió podem fer de la massa forestal i la podem preparar per a ser més resilient i menys vulnerable. Clar, però això ens interessa a totes i a tots, tindre les muntanyes ben netes de fem i també de brossa, no?, de brossa seca. Han passat 2 anys, estem complint aquests 2 anys des de l'incendi del 2018. Gandia, Marxuquera, crec que van ser vora 1.000 hectàrees les afectades en aquest barranc de Borrell, un espai natural fantàstic que donava pena, la veritat. Igual que la resta de terrenys, donava pena quan anàvem als mitjans de comunicació a gravar les imatges, aquests espais afectats, veure de repent tot sec, tot negre, tot despejat, era lamentable. Han passat 2 anys. Ja és el temps exacte que s'ha de deixar que, diguem, la natura es recupere ella per si a soles. Però ara, en setembre, el director de Medi Natural, director general de Gandia, Dani Muñoz, es comentava que ara en setembre es tirarà mà. És a dir, que ara en setembre és el moment de tornar a recuperar aquesta reforestació forestal dels terrenys afectats. Sí, els tècnics forestals i en general les persones que treballen en els departaments de medi ambient coneixen molt bé quin és el procés post-incendi. Moltes vegades, no, el nostre ímpetu per tornar a recuperar el que hem perdut ens fa pensar que de seguida, no, hem de tornar a actuar, i bueno, per això tenim gent que és experta en lo seu i controla molt bé els tempos, i efectivament, com tu has dit, sempre n'hi ha un moment post-incendi que dura aproximadament entre un any i 2 anys, depenent de la maduresa del bosc i també d'on se trobava, perquè això canvia depenent de la latitud, depenent de l'altitud i de les condicions climatològiques, hasta el moment en què ja pots actuar sobre ell per ajudar-lo, no? D'ahí la importància de tindre boscos madurs. És molt important que entengam la potència que té el bosc mediterrani, la idiosincràsia que té el bosc mediterrani. Ho dic perquè moltes vegades tenim també una imatge un poc deformada de lo que té que ser un bosc, i al final el bosc mediterrani té una gran capacitat de regeneració si madura, si té esta vegetació en diverses capes, no?, i li permet recuperar-se ràpidament. Bueno, de moment ja es va evitar aquesta erosió
a percentatges preocupants del terreny. S'ha deixat aquests 2 anys per a que es recupere per si això és, i ara en setembre es torna a tirar mà, entre cometes, per dir-ho d'alguna manera. I una qüestió important, que a Sagan Díaz li dona molta importància, i és aprofitar, ja es va fer també en el seu moment, temps enrere, aprofitar esta actuació forestal per a recuperació, per a implicar a la ciutadania, col·lectius, associacions, entitats, per a implicar-los i conscienciar-los i que valoren el medi ambient. Sí, totalment. A més, crec que és una cosa que la societat de forma innata sap fer molt bé, que és organitzar-se per a eixir del pas, no? Sí. Ho han vist ara, no? En el cas de la Covid, la importància de les accions individuals, la importància de l'esforç col·lectiu, de com tota una societat en un moment determinat se pot ajuntar per a eixir d'una situació dolenta. A una altra escala seria el que acabes de nomenar, no? Quan un poble veu que el seu terme se li crema, això és tremendo, no? I la mobilització i inclús les pròpies queixes del veïnat són resposta a això, són sí. resposta a la iniciativa de les persones de recuperar el seu medi ambient i d'organitzar-se. I torne a repetir, encara que ja ho he dit al principi de la entrevista, d'ahir la necessitat de que existisquen aquestes meses post-incendi, com per exemple també tenim l'exemple en Beneixama, un poc més recentment, on se discuteixen les accions, on se acorden les accions i on ens organitzem entre tots per a que les accions individuals no vagin, diguem, cada una per la seva banda, sinó que les fem coordinades i tinguem un resultat exitós, no? Com jo crec que està sent. Senyora Tuzón, secretària autonòmica de Transició Ecològica i Emergència Climàtica. Vostè entén a aquestes persones que avui en dia encara dubten del concepte canvi climàtic? Resulta complicat, no? Perquè, a més, a diferència de lo que passava en els anys 90, ara és una qüestió que aquells que ja tenim una certa edat ja... en la nostra memòria detectem aquests canvis de temperatura, veiem com els temporals són veritablement més agressius, se concentren en uns pics menys freqüents però més intensos, les projeccions de futur són les que són, confiem també en la ciència. Aleshores, jo crec que la qüestió ara no és si ens ho creem o no, jo penso que la qüestió ara és si actuem ràpid o no. No? Crec que és una qüestió que està prou assumida per la gran majoria de la societat. La preocupació ambiental i pel canvi climàtic està reconeguda com una de les primeres pràcticament en tots els països. Sí. I com dic, ara la qüestió és, un poc enllaçant amb el que diem de la pregunta anterior, com ens coordinem per a eixir del pas quant abans millor i quant més ràpid. I en això estem, atenent l'emergència climàtica, no? Perquè ara mateixa sí. és una emergència. I a més, amb aquesta crisi sanitària que ha paralitzat moltes activitats, s'ha notat que la recuperació d'aquest dany que hem fet al medi ambient i als recursos naturals pot ser més a curt termini del que pensàvem. Sí, no, la crisi de la Covid ens ha deixat palès moltes qüestions. La primera, la importància de la salut, no? Hem vist com la salut està per damunt de tot i podríem fer una analogia en el cas del canvi climàtic i la necessària connexió en el medi ambient i com un bon tracte del medi ambient també ens fa menys vulnerables davant unes altres crisis, com per exemple, una crisi sociosanitària i la importància també de les polítiques públiques fortes que estem en aquest moment ara. Perfecte. Paula Tuzón, com a secretària autonòmica d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres en el magazín de Telesafor, per donar aquesta informació, informació de caràcter públic des de la conselleria, des de l'administració autonòmica, per aquesta ampliació a l'hora de complir els terminis per les persones afectades per aquest incendi de fa 2 anys, que ara s'allarga fins al 30 de novembre. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltíssimes gràcies i bona vesprada. Bona vesprada. Nosaltres seguim perquè volem posar el punt i final amb un vídeo. Està relacionat amb la Covid-19. La mascareta és per a tu, no és per a la natura. És un vídeo amb el qual es vol conscienciar perquè sembla que se recorden aquests guants de plàstic que apareixien per tot arreu en l'espai públic, en carrers, en parcs, lamentable. Esa situació continua donant-se en les mascaretes. Amb aquest toc, tiro d'orelles, posem el punt i final d'aquest test de magazine. Demà tornem, així a l'hora de sempre.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazín Diario de Telesafor.